Les obres del nou polígon logístic de Montblanc començaran durant el 2022. Aviat s'adjudicarà la compravenda de dues parcel·les a les primeres empreses que arribaran a la nova àrea. L'interès real per posar un peu a la Conca de Barberà es coneixerà exactament a partir del 15 de novembre, que és quan acabi el termini per presentar ofertes per als terrenys que han sortit a concurs per 5 i 10 milions d'euros. El projecte d'urbanització el posarem en marxa i, per tant, per tot l'any que ve això estarà acabat sobradament. I els adjudicataris hauran de fer el projecte constructiu que se solaparà amb les obres d'urbanització, de tal manera que també a mitjans de l'any que ve, com a molt tard, també podria estar en obres la construcció de les naus. És a dir, crec que el 2022 serà l'any del gran canvi pel que fa a la posada en marxa ja definitivament. En paral·lel també es construirà la planta fotovoltaica que abastirà l'àrea logística. Podria ser una realitat en un termini d'un any i l'executarà l'empresa Energies Renovables Terraferma. Mentrestant, la comercialització de la resta de parcel·les podria produir-se a curt termini, si hi ha demanda. Veurem la resposta al concurs i si és una resposta important, doncs la segona fase la podríem treure immediatament, oi? Volem veure com es comporta el mercat. El que podria passar és que l'interès per trobar sòl canviï davant d'un hipotètic procés de reindustrialització del país, ara que es compliquen les cadenes d'importació de matèries primeres i components. Nosaltres intentarem i que pensem que lo lògic és que la logística s'agrupi a Montblanc. Però què passa? Que la logística per grans productes de la Xina necessita segurament 200.000 metres quadrats i, en canvi, la logística d'aquesta nova indústria regionalitzada pot necessitar menys espai, doncs, perquè si és de quilòmetre zero o quasi zero, és molt més fàcil la distribució. El nou polígon que promou l'empresa pública de la Generalitat ocuparà més de 34 hectàrees, podrà acollir activitats logístiques i industrials i comptarà amb connexió ferroviària.